Hola, som l'Anna i la Natàlia de segona. I us venim a explicar el teorema de Tales. Mentre fem el vídeo us explicarem el procediment. Només necessitarem la cinta mètrica. Primer mesurarem la columna i després mesurarem el nostre company. Així veiem que mesura 204,5 centímetres. Primer mesurem el company i després mesurarem la seva ombra. Quant? 158 centímetres. 147 centímetres. Ara anem a aplicar el teorema de Pitàgores utilitzant una escala i la cinta mètrica. Ara anem a calcular la diagonal fa 164 centímetres. I ara mesurarem com fa d'aquí a aquí. La base. Fa 97 centímetres. Això ho estem fent per determinar l'altura. Ara resoldrem el teorema de Tales aplicant-hi la seva fórmula. Farem x entre 204,5. La x és l'alçada de la columna i el 204,5 és l'ombra de la columna, que és igual a 158, que és l'alçada del company o l'objecte que haguem mesurat, entre 147, que és l'ombra del company o objecte que haguem mesurat. Això és igual a x és igual a 204,5 per 158 entre 147, que això ens donaria l'alçada de la columna, que és x, que són 219,8 centímetres. Passaríem a metres i faríem 219,8 centímetres són 2,19 metres, però ho arrodoniríem a 2,20 metres. Ara explicaré el teorema de Pitàgores. Això serveix per determinar l'alçada de l'objecte que mesurem. En el nostre cas és una escala. Hem de fer 164 al quadrat, que és la hipotenusa, que és igual a x al quadrat, que en aquest cas la x seria l'alçada, més 48,5 al quadrat. Aleshores faríem x al quadrat és igual a 164 al quadrat menys 48,5 al quadrat. Això donaria 26.896 menys 2.352,25 igual a 24.543,75 i per saber la x, l'alçada, hauríem de fer l'arrel quadrada d'aquest nombre, és a dir, l'arrel quadrada de 24.543,75. I això ens donaria 156,7. I ara ho passaríem a metres, que serien 156,7 centímetres equivalen a 1,56 metres. Fins aquí el nostre vídeo. Esperem que us hagi agradat.